la Xina. Els seus rebesavis van arribar a Europa de la mà dels àrabs al segle XIV i va ser la tercera llei de Newton, acció i reacció, la que va donar la clau per crear el funcionament del seu motor. Prepareu-vos per la ignició del coet dels nens i les nenes de primer, que amb una velocitat hipersònica 15 vegades superiors a la velocitat del so, aniran cap a l'infinit i més enllà. Que comenci el compte enrere!